A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Este és un capítol ben especial, l'especial Sant Jordi, on no podia faltar una selecció de llibres per començar en el coneixement dels conceptes i estratègies per millorar les vostres finances personals o endinsar-vos en el món de les inversions. Els llibres que us recomanarem enfoquen les finances des de diferents perspectives, també lo de la mentalitat de la persona rica. Si això t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meves xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol. Subscriu-te a aquest podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. Encetem un nou capítol, este cop a les voltes de Sant Jordi, i per això us portem una selecció de llibres sobre finances personals, inversions. Alguns dels llibres estan més pensats per principiants i altres ja més enfocats a la part d'inversions. Molts d'ells, a través de fàbules, històries, mostren petites o grans lliçons sobre la relació en les finances i els diners. Moltes vegades ens passen coses que no sabem explicar, i és que a dins nostre hi ha tota una part subconscient que ens porta a fer una sèrie d'accions que creem que són racionals i conscients i no ho són, perquè hi ha coses que venen de la nostra infància, unes creences que tots tenim sobre els diners i que ens afecten a les nostres decisions d'avui i, per tant, als nostres resultats d'avui. Conèixer això ens pot ajudar a desbloquejar o entendre per què tenim els diners que tenim o per què no els tenim. Molts cops hi ha la creença subconscient que els diners són dolents, que la gent rica és dolenta o egoista, o que no es pot ser bona persona i tenir diners. I creure això de forma subconscient ens fa aconseguir els resultats que volem. Repeteixo, això no està al nostre conscient, perquè si ens pregunten de forma conscient, tots diríem que volem diners, oi? Un altre concepte que ens descobreixen aquests llibres és el tema de la sort, que tenen alguns. Curiós que la sort normalment arriba als que estan preparats, les oportunitats arriben als que tenen sort o a les persones que les saben veure. És feina nostra, doncs, estar preparats per saber aprofitar-les, oi? I deixar de dir-li sort a allò que són coneixements. Una altra cosa que es planteja en algun d'aquests llibres són els passos per gestionar les nostres finances personals. El pressupost, les despeses, els ingressos, el control de les despeses del dia a dia o la planificació financera. Els passos que us estem també explicant en este podcast i que forma part del que podríem anomenar educació financera. Voleu conèixer els 10 títols que hem seleccionat? Doncs som-hi! Anem pel primer. Com no podia ser d'una altra manera, finances personals per a dummies. Com no, per començar, una guia completa per a principiants en finances personals que cobreix temes com el pressupost, l'estalvi, la inversió, assegurances, impostos i planificació de la jubilació. Un altre llibre que és un bàsic, un clàssic, Padre Rico, Padre Pobre, de Robert Kiyosaki. Este llibre és un clàssic de finances personals que ofereix perspectives sobre la educació financera, la mentalitat empresarial i la inversió. Explica la història d'uns nens que tenen relació amb un pare pobre i un pare ric, a través dels quals aprendran la forma de pensar de la gent rica.
Tercer llibre que us presentem, El hombre más rico de Babilònia, de George Clason. A través de paràboles ambientades a l'antiga Babilònia, este llibre presenta principis financers atemporals sobre l'estalvi, la inversió i la creació de riquesa. Una manera amena, a través de les seues 10 històries, de recórrer els principis i la mentalitat de la gent que aconsegueix riquesa. El quart llibre, Los secretos de la mente millonària, de Harv Eker, explora la relació entre les creences personals, que us comentàvem al principi, i la riquesa financera, oferint consells pràctics per a canviar la mentalitat cap als diners. Com veu, estem parlant molt de mentalitat, i és que moltes vegades, me sentireu parlar, que allò que creem és el que acabem creant, allò que creiem ho acabarem creant, i és una part molt important i molt, molt subconscient, que moltes vegades, òbviament, pues no som conscients ni que existeix. El cinquè llibre, La bolsa o la vida, de Vicky Robin i Joe Domínguez. Este llibre proposa un enfoc holístic de la vida financera, promovent la simplicitat, la frugalitat i la cerca del veritable valor en lloc del consum desmesurat. Perquè si algú pel carrer ens vol robar la cartera i ens pregunta la cartera o la vida, li donem la cartera, no? Però, en canvi, molta gent dona el seu temps, la seva vida, la sacrifica per la cartera. El sisè llibre, El milionario de la puerta del lado, de Thomas Stanley i William Danko. Basat en una investigació exhaustiva, este llibre examina els hàbits i comportaments dels milionaris nord-americans autodidactes, oferint lliçons valuoses sobre la creació i el manteniment de la riquesa. El setè llibre, El quadrante del flujo del dinero, de Robert Kiyosaki. Este llibre explora els diferents quadrants d'ingressos, des del quadrant des de l'empleat, l'autoempleat, l'empresari o l'inversor, i ofereix consells sobre com moure's cap als quadrants d'ingressos més favorables. I uns últims llibres ja per una fase més en la que vulguem invertir. Els primers llibres estan més enfocats als coneixements bàsics de finances i estos últims en la part més d'inversió. El últim llibre que us portem és Dinero domina el juego, de Tony Robbins. Tony Robbins presenta estratègies d'inversió i planificació financera a llarg termini basades en entrevistes en experts financers i milionaris d'èxit. Sempre és important, en tot allò que no coneixem, aprendre i sobretot saber de qui ha invertit abans. I en aquest cas, este llibre el que fa és portar-nos a això, a aprendre i a saber d'experts. El nou llibre, El inversor inteligente, de Benjamin Graham, considerat un dels llibres més influents sobre inversió, este llibre ofereix principis sòlids d'anàlisi de valors i estratègies d'inversió a llarg termini. I el desè llibre que us presentem, El pequeño libro para invertir con sentido común, de John Bogle. El fundador de Vanguard Group ofereix una visió senzilla però poderosa sobre la inversió a llarg termini, centrant-se en la importància de la diversificació i la gestió de costos. Com podeu veure, aquests llibres aborden una varietat d'aspectes relacionats amb les finances personals, des de la mentalitat fins a la inversió, planificació a llarg termini, i pots triar, òbviament, els que més s'adapten als teus interessos, al teu moment vital, als teus coneixements i les teves necessitats específiques. I fins aquí aquest capítol especial Sant Jordi. T'has llegit algun dels llibres que t'he comentat? O em vols recomanar algun altre? Deixa'm els teus comentaris a la xarxa social on estiguis escoltant este contingut. L'educació financera és la base de tenir un major control sobre les teues finances. Saber llegir i construir la teva situació financera, crear una bona planificació, capacitar-te per estalviar i poder invertir en un futur o saber invertir de forma sensata i intel·ligent, comença per saber, per aprendre. I un format per fer-ho de forma calmada és a través de la lectura. Esperem que aquest capítol t'inspiri a gaudir de la lectura d'algun d'estos llibres. I aprofitam per desitjar-vos a tots i totes un feliç Sant Jordi. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.